La meva família va emigrar a Alemanya als anys 60. Els meus familiars sempre han estat una gent amb valor i coratge, però a la vegada han sigut també persones molt reservades. Estimen el secret i la reflexió, cosa estranya entre valencians. No és gens fàcil endevinar per què són tan reservats. Els nostres veïns sempre ens han mirat amb distància, perquè ens consideren com a gent un poc estranya. Els meus germans i jo vam rebre una bona educació. Anarem als millors col·legis de Grafensburg, però sempre m'ha resultat curiós la quantitat d'insults que s'han dit a casa. Fill de puta era sempre el primer de la llista. Tota la vida m'he preguntat el perquè d'aquestes paraules, però de vegades les preguntes simples ens porten a respostes complexes. Hi havia un temps en què València no era el centre mundial de la incompetència y la corrupció, sino que era el centre del món occidental. Tengamos en cuenta una cosa, Valencia durante siglos fue una enclave fundamental del Mediterráneo. No era una ciudad menor, era una ciudad comercial, una ciudad en plena prosperidad y por tanto a la prosperidad en este caso siguen las casas del enocinio. Al finals del segle XV hi havia a les rodalies de València un mas de més de 10 quadres ocupat per les meretrius més preparades, famoses i expertes de tota la cristiandat. Era un espai regentat per una princesa persa anomenada Sara la Negrellona. Esto, dicho ahora, puede parecer irrelevante, puede parecer secundario, pero estamos hablando de varios siglos en donde ese burdel tuvo una importancia decisiva. La primera constancia, si no estoy equivocado, que se tiene de ello es de una prostituta que se llamaba Sara la Negrellona, si no me equivoco. Una mujer de piel tostada, procedente de Persia, de hecho era una princesa persa. En realitat no li diuen Sara la Negrellona, li diuen Fara, que vol dir alegria en persa. I quan ve així, li canvien el nom, i diguem-ne la bategen i li posen Sara. Esta dona ve al llarg d'una peripècia bastant rocambolesca. Es deu al papat d'Alfons de Borja i Cabanilles, que va ser Calix III, i que allà pel segle XIV intenta muntar una croada per a aturar l'expansió dels otomans. Hi ha un setge a la ciutat de Belgrado i entre el que deixen estan les dones que acompanyaven als caps de l'exèrcit otomà. I entre elles està aquesta odalisca que es deia, que era Fara. La porten a València perquè Alfons de Borja havia nascut a la Torreta de Canals, era d'ací. Pues la porten així i ella s'instal·la, diguem-ne, en un local dedicant-se a allò que havia fet ja durant la seva estança a l'imperi otomà. Durant el segle anterior, el rei Jaume II, allà al 1300 no sé quants, ara no recordo exactament, havia manat que totes les dones que s'hi dedicaven a l'ofici dins de la ciutat de València foren expulsades, o millor dit, localitzades en un edifici on els jurats de la ciutat no tenien jurisdicció. Hi havia una casa que coincideix amb l'actual Centre Instructiu Musical de Benimaclet i al voltant una sèrie de casetes on elles s'hi estaven. En una barraca nació Vicenteta, cuyo hermoso Virgo todos deseaban, hasta que una tarde en una escaleta la folló el poeta que la camelaba. Bien, es evidente que tenían unos mecanismos, unos dispositivos anticoncepción realmente desarrollados, pero de cuando en cuando, las prostitutas de ese célebre burdel quedaban embarazadas. Los hijos naturales, lejos de ser abandonados en una inclusa y lejos de ser abandonados en la calle, eran dados a las familias para que pudieran ser alimentados, educados, formados y, atención, para que pudieran trabajar en la huerta. Los valencianos siempre han sido muy avispados en esta cuestión.
Pero esos niños eran hijos de gente principal. Esos niños tenían capacidad y cualidades. Les meretrius escollien en qui havia mantenir relacions. Es reunien amb governants de tota la Mediterrània, el que explica la intel·ligència privilegiada dels seus descendents. Els fills de puta van crear escola també en la gastronomia. Receptes originàries de Benimaclet s'han convertit en una representació mundial de la cultura valenciana. Allà a principis del segle XIX, un il·lustrat valencià, que li diuen Francisco de Paula Martí, escriu un estudi sobre l'arròs i el seu conreu a València. No el trobareu perquè en realitat no és un llibre, sinó que és un estudi previ a la reedició d'un llibre que es diu Agricultura General, el tinc així, que és una obra de 1513 de Gabriel Alonso de Herrera. Resulta que és el primer llibre en el que hi ha constància escrita sobre la paella. Com coneix ell la paella? Aleshores, juntament amb aquest llibre Agricultura General, ell en publica un altre que es diu Mis Viajes. I aleshores, en aquest llibre de Mis Viajes, parla de quan arriba a cadascuna de les localitats per tal d'explicar l'agricultura que predominava en cada zona. Quan arriba a València, no pot entrar en la ciutat perquè hi ha una epidèmia. I aleshores diu que s'instal·la a un hostal de Benimaclet, regentat per la filla de Sara la Negrellona. La primera referència que tenim a la paella valenciana és una paella feta en l'hostal de Benimaclet. Ràpidament van destacar en els oficis als que es dedicaven, mostrant una sorprendent capacitat d'ascens social en un món molt rígid. La primera constància documentada d'un fill de puta és la de Batista de Vera i Bussot, llicenciat en Lleis i Lletres. Es diu que el cita Diderot a l'enciclopèdia. En realitat això és una hipòtesi que va formular fa uns anys el professor Raussell, però realment no està ben fonamentada. Es fa famós en bona mesura gràcies a Diderot. Publicarà una obra de teatre que es diu Els fills naturals o sobre la virtut. I en aquest llibre, tot i que el protagonista no és Batista de Vera, si lliges la introducció a les dues primeres pàgines, ahí ell diu que la font que ha inspirat el seu treball és el cas de Batista de Vera. A l'any 1787, Batista de Vera i Bussot, descendent de fill de puta, decidit reclamar al jurat de València el dret a dur barret, un dret només reconegut fins aleshores a persones d'ascendència noble. Els fills de putes plantearon una demanda a través de este Batiste de Vera y Bussot para conseguir el reconocimiento de esos derechos que ya no eran privilegios. ¿Y qué logró? Lamentablemente la demanda no consiguió lo que eran sus fines, sus pretensiones, que era un reconocimiento estricto de todos sus derechos. Pero sí reconoció una cosa fundamental, y es que una vez al año, antes de Sant Josep, els fills de putes tendrían la posibilidad, tendrían el derecho de poder ponerse un sombrero y poder vivir un día de plena orgía, fiesta y desenfreno, como si efectivamente fuera el fin del mundo. Així en parla dels dits, fills de puta, Benimaclet, etc. És la sentència final de 1787. Però jo voldria insistir en que això és només la sentència final, perquè hi havia anteriorment, havia hagut ja un recorregut judicial que havia encapçalat este Batista de Vera i Bussot. Diferents recerques es plantegen encara el per què durant el segle XIX els fills de puta no van aconseguir fer propi aquest dret. La petició de Batista de Vera no va fer-se efectiva fins a 1907. En 1907, efectivamente, se celebra, por lo menos está documentado y constatado, se celebra la primera reunión de fills de putes, si no recuerdo mal, en lo que fue el origen del burdel en Benimaclet. Era un día inmediatamente anterior a las fiestas josefinas, y lo que sucedió es que hubo una orgía absoluta, de modo que no solamente los fills de putes, sino una comisión festera de Benimaclet se sumó a la celebración hasta el punto de que hubo 3 días continuos de borrachera que dejaron
prácticamente sin vino, sin alcohol, a las bodegas de la localidad, no eran solamente los fills de putes, es que era toda la localidad. Eran momentos de esperanza. Tengamos en cuenta una cosa, no había habido todavía la guerra mundial, no se había producido ni siquiera lo que era la Semana Trágica de Barcelona, es decir, los naturales estaban esperando en el cambio de siglo una liberación, una emancipación, una integración de los hijoputas en la sociedad civil. Fue impresionante, es decir, no era solamente la gente plebeya la que estaba celebrando aquello, eran burgueses y nobles que se sumaban a un acto festivo popular. El resultado fue lo peor. Si els fills de puta volessin no veurien mai el sol. Potser ens ajupim sovint, no és per hàbit ni caprici, és per esquivar el calbot i esperar el moment propici. No sé si m'entens, Oriol, si els fills de puta volessin no veurien mai el sol. Un descendiente de Batiste, de Vera y Busot, quiso convertirse en el único individuo que encarnara la condición de fill de puta. Claro, aquello fue el acabose, y lo que empezó siendo un disfrute colectivo terminó siendo básicamente pues, un enfrentamiento popular de pésimas consecuencias, Yo creo que viene de ahí la mala fama que tiene Benimaclet. Desde 1907 hasta 1987 son 80 años donde prácticamente Benimaclet está desaparecido. Y solo, repito, la figura de Carles Salvador da una cierta significación a un barrio que se convirtió, a un municipio que se convirtió en barrio. Bueno, los conflictos habían decaído, la ojeriza que unos a otros se tenían se había calmado, la animosidad que los fildeputes y los nativos de Benimaclet se profesaban parecía que había calmado, y eso permitió que en lo que hoy es el CIM, celebrar una cena. Una cena, atención, de casi 80 fildeputes. Van explicar-ho això, és que me vaig aborronar tot i tot. Perquè dius, és que sos una cosa, dius, a què seré d'aixòs? Que jo ho notava. Jo notava, fill de puta, sí, fill de puta, vull dir, Jo la mare notava. no era puta. Però som descendentes Les nostres mares i se mos nota. Però això té alguna explicació científica? I aquest tipus de coses de que mos podem reconèixer després de no sé quants anys? Yo había estudiado que hay percepciones y sentimientos que genéticamente se fijan. ¿Ah, sí? Sí, pero yo lo había estudiado. Me parecía algo, pues sí, Como no muy creíble. digno de estudio. Pero de repente, un día que me encontré a ella, que es compañera mía del colegio, me dijo, tienes que venir a una cena. Y fue llegar allí y notar que había algo. Digo, esto tiene que ver con lo que yo estoy estudiando. Esto que estudio y me parece que tiene su parte científica, pero que no lo acabo de ver en la realidad. Pero aparte de como en sentido científico, como parte personal. Sí, como si estuviera en mi genética. Como diciendo, aquí estoy yo porque me toca estar. Pero es que eso siempre suena folclórica, No, de que no, viene no. de las entrañas, viene de Que las no, que no. entrañas. Después de tener ese sentimiento he investigado y he ido mirando mis antepasados. He ido tirando hacia detrás.
Y al ¿Piensas final- que sí que tiene argumento? Hombre, que es que he llegado a la conclusión que, ya no sé ni cómo se llama, porque es la bisabuela de mi tatarabuela, nació en Benimaclet y vivió en Benimaclet. Puta como todo. Con lo cual eso se me ha quedado a mí en la genética. Como de ser puta, perquè ser puta per més font. Pero Vinga, puta, perquè- culta, no os lo matéis, Eren meretrius, eren Especialistes, dones especialistes. que triaven molt bé amb qui xitar-se. No tenien drets, però sí que eren dones lliures i elles eren molt cultes i molt formades. En pleno siglo XXI la mujer no puede decidir sobre su cuerpo. Gallardón. Y Pero resulta el 15 que en el ese- siglo ese sí que es hijo XV las que estaban formadas intelectualmente eran capaces de elegir con quién querían tener hijos y con quién Y no. lo de fis de puta es como un insulto y para nosotros es un orgullo. Exactamente. Qué Y tanto. bonito. T'he eixit al carrer i no et reconeixia. Tens el cor de formigó, he plorat fins que s'ha fet de dia. I és que està trencant el cor, voy com tu niña a poc a poc. València, eres una puta, eres una puta. València, eres una puta. Bueno, No se habría producido... Espera un momento, coño, ¿qué coño estáis haciendo? és una paella feta en l'hostal de Benimaclet. Què t'ha paregut? Porque fildeputes hay muchos, pero instalados en las instituciones, más. Muchas gracias.